que li posin el PowerPoint per ja, sobretot, excusar la presència del Toni Puig, que era qui havia de moderar doncs, aquesta taula rodona i que, com es deia abans, per causes alienes amb ell, doncs no ens pot acompanyar. És a dir, res de dolent, res d'això, però la vida té aquestes coses que et roben el passaport i estàs a l'estranger i no has pogut tornar en el temps oportú. És a dir, no hi ha cap més problema que aquest burocràtic. Dic això perquè com som quatre persones i aquí sí que el temps haurem de ser més rigorosos i per tant 10 minuts, és a dir, que tindran, i aquí sí que intentaré avisar 2 minuts abans de 2 minuts finals per concloure. Passo directament a la presentació de les persones que ens acompanyen i així doncs espero que després hi hagi intervencions i puguin fer les preguntes pertinents. Començarem per l'ordre en què està doncs, anunciat en els tríptics, en el programa doncs, del Congrés, les intervencions, i de la mateixa manera llegiré doncs, els currículums de les persones que ens acompanyen. En primer lloc, la Maria Favà, que és periodista, va aprendre l'ofici en la revista Quatre Cantons i acadèmicament en l'Escola de Periodisme de l'Església. Als anys 70 va treballar al Telexpress i al Diari de Barcelona i va col·laborar a la revista Sor i Flama, Quadernos para el Diálogo, Garbo, Lectures i Vindicació Feminista. El 1976 va ser una de les redactores fundadores del diari Avui i es va especialitzar en la informació de Barcelona, moviment veïnal, política municipal, patrimoni. Va ser corresponsal per a la cadena SER i l'Avui al Marroc. En tornar es va reincorporar a la redacció de l'Avui, va col·laborar en l'emissora Catalunya Cultura, també en temes sobre Barcelona, i del 1996 al 99 en el programa Bon Dia de Televisió de Catalunya. És autora de 2 llibres sobre Barcelona i ha participat en diversos llibres col·lectius sobre la ciutat. Ha estat membre de la Junta del Col·legi de Periodistes i de Gana. Actualment és del Consell Assessor de la revista Carrer, de la FAP, i editora de la revista Icària de l'Arxiu Històric del Poble Nou. Ara col·labora amb altres publicacions del Poble Nou i està redactant la història dels 150 anys de l'Aliança del Poble Nou. Carles Prieto va ser membre actiu del Sindicat Democràtic d'Estudiants i com a tal va viure la Caputxinada al març del 1966. En els anys 70 participà en la creació del moviment de les associacions de veïns, va ser un dels 113 que el 28 d'octubre del 1973 i amb motiu de la trobada de l'Assemblea de Catalunya a l'Església de Santa Maria, mitjancer de Barcelona, van ser detinguts. Del 1978 al 1982 va ser president de la Federació de les Associacions de Veïns de Barcelona. Des del 80 fins ara realitza tasques de desenvolupament urbà als ajuntaments de Sabadell i el Prat del Llobregat. Eva Fernández és docent a l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional de Terrassa, infermera diplomada en Psiquiatria i màster en Investigació Etnogràfica, Teoria Antropològica i Relacions Interculturals per la Universitat Autònoma de Barcelona, amb el treball de recerca Vocalies de dones a Barcelona a la transició democràtica, una experiència emancipadora. I doctora en Antropologia Social i Cultural per la Universitat Autònoma de Barcelona, amb la tesi Vocalías y grupos de mujeres, el feminismo en los barrios, el movimiento de mujeres de base territorial durante la transición en el cinturón industrial de Barcelona 1974-1990. Militant del moviment comunista de Catalunya durant la transició, membre de la coordinadora feminista a finals dels anys 70, activista feminista i veïnal a les associacions de veïns de Sant Antoni i de la Barceloneta, entre els anys 2004-2010 va ser presidenta de la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Barcelona. Josep Maria Montferrer, sacerdot escolapi, començà la seva tasca docent a l'escola Pia d'Olot, però influenciat per la pedagogia de l'oprimit i la teologia d'alliberament, marxà a l'Institut Can Serra, el primer construït a l'Hospitalet de Llobregat, i d'allà a l'Institut Josep de Calassanç. Vinculat a Jaume Botey, creador de les escoles Pies de Pequín, esdevindrà director de la primera escola del barri de la Mina, Tirso de Molina, de la qual va ser mestre des del 1975 al 2002. Fa 44 anys que viu a la Mina. És un dels impulsors de la plataforma d'entitats del Pla de Transformació de la Mina i creador i director de l'Arxiu Històric del Camp de la Bota i la Mina. Ha escrit la història de la Mina Camp de la Bota en 3 volums, El Camp de la Bota, Un Espai, Una Història, La Història de Sant Adrià, llegida des de la Mina, i Història del Barri de la Mina. Ha estat guardonat amb el Premi Memorial Joan XXIII per la Pau l'any 2016 i amb el reconeixement Emmanuel Mounier el 2017. Moltes gràcies a tots plegats. Té la paraula la Maria Favà. Hola, bon dia a tothom. Sento perquè en aquests focus com de teatre no puc veure les cares i això és una llàstima. Jo voldria fer una primera puntualització.
aquí diu la batalla des de baix. No, la batalla des de baix no. Sobretot parlo amb els meus companys de taula. La batalla des de l'altra banda de la barricada. Després espero que vosaltres us defenseu i digueu això, perquè hi havia una barricada, tant en el franquisme com en democràcia, i la gent de les associacions estaven a l'altra banda. I pel que fa als periodistes, o a determinats periodistes, com a veïns, també estàvem a l'altra banda, i a més estàvem entre bambalines. Us ho explicaré. Aquesta fotografia és de la plaça Àngel Pestaña. Abans d'aquesta plaça, aquí hi havia, ara a veure si puc passar la diapositiva, unes barraques. Les barraques de Santa Engràcia. Vale, doncs ha funcionat. Aquestes barraques són fruit de dos desastres. Una d'un senyor que va construir uns pisos i els va vendre dues vegades. Evidentment, la gent que es va quedar sense casa va fer el que va poder i van construir unes barraques en aquest indret, i una part d'aquestes barraques estaven ocupats pels gitanos. La lluita contra aquest nucli i la reivindicació de l'habitatge va ser molt llarga i al final va ser molt cruenta. En una d'aquestes últimes lluites, ja amb la transició, tres periodistes estàvem allà cobrint la informació i primer estàvem cridant amb els veïns, vam córrer amb els veïns, vam participar en la manifestació com a veïns. Quan els grisos se'n van a casa i els veïns a sopar, recordo la conversa entre nosaltres tres que va ser: bueno, ara ja ens hem manifestat, ara anem al diari a escriure. Això que ara us explico, aquesta doble militància, quan em conviden a les universitats, perquè sóc ja un dinosaure, i explicar la meva experiència a la transició, això ho explico als alumnes. Els alumnes, els que entenen alguna cosa, riuen. Els mestres, els professors, es rifen tant que ja no el tornen a convidar. Perquè, esclar, això avui difícilment s'entendria. O sigui, els periodistes hauríem de ser neutrals, hauríem de ser objectius. Ara no vull entrar en la discussió de l'objectivitat, que és una discussió que no s'acaba mai, però en aquells moments, com a veïns, no podíem ser neutrals. Aquesta doble paper ens comportava a les empreses molts problemes. Aquest no és el pitjor exemple que podria passar, que podria posar d'aquesta doble militància, tan poc objectiva. Amb l'alcalde associat Humbert, a la que jo reconec que vaig tenir el síndrome d'Estocolm, perquè era una persona que captava, enamorava, jo sovint vaig fer d'intermediària en algunes lluites. La que més, on més em vaig jugar el tipus, va ser en una intermediació que el Socias va fer amb els treballadors del diari Barcelona. Jo treballava en un altre diari i ell no podia anar, no es podia reunir amb el comitè d'empresa del diari Barcelona. I aleshores un company feia de taxista i jo anava de la plaça Sant Jaume al carrer Montaner, i així es va arribar, d'això de mediar entre conflictes, en sabia molt perquè ell venia de sindicats, ell tenia un passat blau que es va saber fer perdonar. Ara voldria fer un incís amb els Socias, i amb aquest senyor encara no li hem fet justícia. Els Socias, quan arriba a l'Ajuntament, es troba en un ajuntament molt desastrat, amb un gran forat econòmic, amb els treballadors municipals, alguns sense nòmina, amb molt males condicions laborals. Això, ell fa una primera regla d'això, escolta els veïns, això era una cosa... Ahir el Serra em va fer referència, després l'alcalde Serra em va fer referència i després en parlarem. O sigui, regla les coses laborals de l'Ajuntament, clar, i de la seva feina, i després fa una cosa molt important, que és, aprofitant el que havia previst o havia reservat el pla comarcal, comença a comprar terrenys. Només en citaré dos, però n'hi ha més: el Parc de les Aigües i el Castell de l'Orareta. Però ho compra, i això és el més increïble de tot, ho compra sense diners. Quan arriben els ajuntaments democràtics es troben amb aquesta gepa. Però bé, es troben amb aquesta gepa, paguen, però després qui inaugura aquests parcs no és el Socias, sinó els primers ajuntaments democràtics.
M'he saltat el període dur de la clandestinitat, de la clandestinitat de les associacions de veïns, això també els meus companys estan molt més autoritzats. Jo només recordaré unes reunions raríssimes que es feien a l'església de la Preciosíssima Sang, que per arribar-hi teníem dos controls diferents. I esclar, no ho sé, alguns es devien perdre el camí. No eren les reunions de l'Hotel Majestic, eren les anteriors. Te'n recordes, no, Carles? D'aquest període de la transició, ja del final del període de la transició, quan el Pasqual Maragall ja es veia que aniria a les llistes, ell no va ser el primer alcalde, sinó va ser el segon, ens va reunir una vegada els periodistes que eren més mosques colloneres al Gran Cafè d'allà, baixant la plaça de Miquel, del carrer Miquel. Aquest Gran Cafè, a part de ser el cafè més indiscret de Barcelona, s'hi menjava fatal, amb el qual podies estar molt per la conversa. El Maragall va fer una profecia que ja li havia explicat alguna altra vegada amb el Marc Andreu, que sortosament no es va complir. Ell ja veia que érem emprenyadors i ja suposava que continuaríem sent emprenyadors quan ells guanyessin les eleccions. I ens va dir, els periodistes que heu fet informació local sota el franquisme ja no sabreu fer, ja no podreu fer informació municipal en democràcia. Es va equivocar de ple. Alguns van poder continuar, altres no. Ahir, el Narcís Serra va resumir molt breument i molt magistralment aquest conflicte, no? Va dir, aquí en aquesta mateixa taula, els veïns volien continuar manant perquè havien manat en el període del Socies Umbert, perquè el Socies Umbert havia escoltat els veïns i a més allò de quien no llora no mama, i qui més plorava més aconseguia. Doncs els veïns que havien agafat aquesta dinàmica van voler continuar manant després de l'any 79. I l'equip del Serra, on hi havia gent magnífica, molt bona, molt idealista, però també molt inexperta, van decidir que no, qui manaven eren ells. Una altra cosa que va passar en aquell moment és que alguns líders veïnals, que havien estat a l'altra banda de la barricada, alguns líders veïnals que tenien potser una doble o una triple militància. Alguns venien de les clandestines comissions de barri, que eren anteriors, i alguns militaven en partits polítics que també eren clandestins. Aquesta gent estaven a les associacions de veïns perquè era l'única cosa legal on es podia fer alguna cosa. Doncs alguna d'aquestes persones, tinc diverses, en penso en aquest moment diverses, però prefereixo no dir noms, es van passar a les llistes. Això va fer que, d'alguna manera, un determinat moviment, que algunes determinades associacions quedessin una mica escapçades, i els partits van guanyar aquesta experiència que tenien aquests militants. Abans el Marc Andreu ha parlat d'aquella, i és una cosa que he pensat que estaria bé una mica per acabar quasi la meva intervenció, ha parlat de la censura que el duc de Wellington o altres capitostes anglesos es van atrevir a fer en diaris anglesos. Jo això ho sabia i penso que és molt greu, però és que aquí la censura es va practicar durant el franquisme, la transició i amb democràcia. Durant el franquisme, i ara ho explicaré, i és per riure, no? El tinent d'alcalde Perpal, no el Perpal de la democràcia, sinó el seu pare, que també era tinent d'alcalde, va venir el diari de Barcelona i em va estirar de les trenes. La seva manera de protestar va ser estirar-me de les trenes. El Josep Penalda, que era regidor del districte 10, va demanar el meu cap. Aquest senyor, que havia anat al col·legi amb el meu avi matern, que jo no vaig conèixer perquè va morir durant la guerra, va demanar el meu cap al director del diari de Barcelona. I abans s'havia fet una cosa encara més greu. Un grup de gent del Poblenou ens reuníem a l'Ateneu Colón una mica perquè volíem assaltar el Palau d'Hivern, era una institució important, i fèiem cinefòrum i coses tan clandestines com Espanyoles en París. Doncs ens reuníem en una sala i juntament, en connivència amb la policia, va posar micròfons, ens van escoltar, ens van gravar i ens van fer fora de l'entitat. I això passava abans del Watergate, o sigui que nosaltres, el Poblenou, estem avançadíssims. Aquesta censura
Bueno, nosaltres, a més d'aquesta censura de fora, teníem l'autocensura, que és una cosa tremenda i que avui tampoc toca explicar. Es va continuar aplicant en democràcia. En el meu cas, i només cito el que em sembla més escandalós, és que un tinent d'alcalde comunista va demanar el meu cap al meu director. I un director de l'Avui va plegar per culpa d'un informe meu sobre el pla d'hotels. I això ja parlo just entre les primeres i les segones eleccions municipals. Vull acabar amb una cosa que em va dir el Carles Prieto fa molts anys, i que ell va ser, en aquells moments, era el president de la FAP i portava 8 anys a la federació. Us ho llegeixo. Carles Prieto, l'home bo de la Federació d'Associacions de Veïns, ha estat 8 anys a la FAP i els 5 últims, els menys divertits i els més durs, com a president, i plega perquè diu sense vergonya que està cremat, que està decebut i que li falta esma per continuar. Prieto confessa que en aquesta situació d'ara s'hi perd i que li fa vergonya els raonaments que donen els polítics, tant els que estan al poder com els de l'oposició, per justificar algunes de les seves actuacions. En tot això, dona-li la paraula, que respeta. I passaré, si de cas, les diapositives que m'he oblidat de passar. Gràcies. Carles. Molt bé. Per mirar de senyors en 10 minuts. He escrit, llegiré. Com que també he escoltat l'última ponència del Xavier i del Marc, està clar que estic en aquesta taula com a testimoni de la feina que van fer i van realitzar les associacions de veïns en els anys de la transició a la democràcia. Crec que les associacions de veïns van jugar un paper important perquè en aquells anys de dictadura i de manca de llibertats polítiques, partits polítics i sindicats eren clandestins, eren uns instruments legals únics per a poder intervenir en política. Es va crear un moviment ciutadà entre les associacions de veïns, els col·legis professionals d'arquitectes, aparelladors, advocats, enginyers, licenciats, etc., i també el col·lectiu de periodistes d'informació local, que treballaven al Teleexpress, al Noticiero Universal, al Diari de Barcelona, al Mundo Diario, al Diari Avui, etc. A més, a les associacions de veïns hi érem tots, treballadors, mestres, professionals, la gent activa del barri, interessada en millorar les coses, de totes les tendències democràtiques, tots eren veïns i aprofitàvem la legalitat per reunir-nos, fer assemblees, manifestar-nos, encara que havíem de demanar permisos, que moltes vegades eren denegats, organitzàvem les activitats i les fèiem. La Barcelona dels 50 i 60 era una ciutat grisa i trista que va anar canviant gràcies a la mobilització i la participació de molta gent. Els barris van anar sorgint grups de veïns que s'agrupaven i es movien per millorar les condicions de vida, empenyent la situació, desnivellant la balança cap a la banda dels ciutadans. D'una ciutat empobrida, objecte de negocis mesquins i de la corrupció, van anar recuperant espais de llibertat, equipaments i de vida. Encara hi havia barris de barraques, anaven apareixent barris de blocs d'habitatge pobre, de promocions oficials que allotjaven sobretot els treballadors immigrants, habitatges mal construïts i sense els mínims d'urbanització, clavegueres, voreres o enllumenat públic. Els equipaments inexistents, els parcs i espais verds eren escassos. Hi havia barris que en tot el franquisme no s'havia fet ni una escola. L'assistència sanitària i social era deficitària. La ciutat anava creixent, hi havia els inicis del desenvolupisme, havien desaparegut els tramvies, la ciutat cada dia era més pel cotxe, el transport públic deficient, mancaven els semàfors, hi havia accidents, etc. Però també començava la mobilització i la lluita. Era la Barcelona de Porcioles, el títol del número de la revista Cau del Col·legi d'Aparelladors sobre la situació de la ciutat, on apareixien els problemes, els dèficits, les incompetències de l'administració municipal, així com també els inicis de la lluita del moviment popular. Tanmateix, l'Ajuntament era un instrument administratiu no democràtic, manava l'alcalde nomenat a Madrid, funcionava per la carta municipal que donava poder a l'alcalde i als seus delegats de serveis
i el ple municipal era compost per regidors representant dels tres terços, el familiar, el sindicat i el corporatiu, amb molta incompetència i un bon nivell de corrupció. Com a anècdota, vull comentar el que es parlava, si quieres edificar en las aceras, ves a ver a Soteras, que era el delegat de llicències. Barcelona, als anys 50, ja havia viscut uns episodis de lluites molt importants, amb les dues vagues dels tramvies i les primeres lluites obreres d'algunes fàbriques com la Maquinista. Als anys 60 va haver-hi una continuació de política antifranquista, de lluita per les llibertats, de buscar motius d'enfrontament amb el règim. A imatge de les comissions obreres a les fàbriques van aparèixer les comissions de barri, que començaren agitant a la població amb campanyes de conscienciació i de recolzament de les lluites obreres, però aviat es van fer les mobilitzacions pels semàfors, el transport públic, els acumuladors d'escombraries, les escoles, les guarderies, la carestia de la vida. Quan el treball va passar de les comissions de barri a les associacions de veïns, va haver-hi un salt qualitatiu, però sobretot quantitatiu. Havíem contactat a molta gent descontenta i disposada a lluitar, però el marc legal, aprofitant la llei d'associacions del 64, va facilitar el tractar temes més planers i directes per a la gent, eixamplant el moviment. A les associacions de veïns hi havia molta gent. S'organitzaven amb juntes obertes i en grups de treball o vocalies, d'urbanisme, de sanitat, d'escoles, de pares, de joves, de dones, de jubilats, etc. A Barcelona hi havia associacions de veïns a tots els barris, tant els barris antics com Sant Andreu, Poble Nou, Sants, Poble Sec, Gràcia, Barri Gòtic, Casc Antic, Horta o Guinardó, com els barris nous com Nou Barris, La Verneda o la zona del Besòs. Aviat es va muntar la coordinadora de Sant Antoni, primer pels problemes escolars i després per tota mena de temes, i va suposar un gran avenç en la coordinació de les associacions de veïns i li va donar un contingut de moviment en integrar tant els programes reivindicatius com per la recollida d'experiències. A continuació, es va entrar a la Federació d'Associacions de Veïns, llavors només dit dels bombidaires per les llums de Nadal, per a convertir-la en un instrument bàsic per a la defensa dels interessos dels veïns i la millora de les condicions de vida als barris i a la ciutat. Important va ser la lluita pel Pla Comarcal. Barcelona anava creixent. El sòl de la ciutat era cada vegada més llaminer i objecte de més especulació. Edificar en zona verda estava de moda. La Corporació Metropolitana de Barcelona, ja amb major d'alcalde, va treure la informació pública de la revisió del Pla Comarcal, on es proposaven les línies de desenvolupament de la Barcelona i Rodalies amb tot un seguit d'afectacions per nous vials, però també per nous equipaments i zones verdes. Es posava la ciutat potes en l'aire, però es reconeixia el dret al verd i els equipaments. I aquí vull retre jo també el meu homenatge als solans com a un element bàsic per aquest nou plantejament. En aquesta campanya es va treballar molt amb la gent, les associacions de veïns tractaven allò que li preocupava, elaboraven plans de barri i a més es coordinava a nivell ciutadà i comarcal per atendre els problemes immediats i de futur. És remarcable la quantitat i qualitat dels plans populars que es van redactar als barris de Barcelona i als pobles de l'àrea metropolitana. El nivell de mobilització va ser molt alt, intens i difícil, tot i la legalitat que oferia el sistema. I si no, preguntem al Martín Villa, aleshores governador civil de Barcelona. Testimoni de primera mà de la repressió i també del grau de mobilització i arrelament de les associacions de veïns. Però el que em sembla important és destacar el nivell de participació del barri en definir els programes de necessitats, les prioritats, així com també participar en les mobilitzacions. És remarcable i també la cooperació demostrada en resoldre els problemes, com és el cas de la gran quantitat de guarderies i d'escoles creades que més endavant van formar part del Patronat Municipal de Guarderies o les escoles del Xapec que acabarien a la xarxa d'escoles públiques, així com també els ateneus populars de barri, les activitats esportives o les xarxes d'assessorament legal i d'atenció social. Cal valorar el treball de les associacions com a impulsores de l'associacionisme i la vida de barri, generant activitats de tota mena, culturals, esportives, recreatives per nenes i nens, recuperant activitats tradicionals, festes majors, el carnaval, així també com la col·laboració amb tota mena d'entitats i també l'aixopluc de molts grups de barri necessitats de local i de recolzament. Em sembla interessant recordar el programa elaborat per les associacions de veïns a través del memoràndum manifest que va fer la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona l'any 79. La qualitat de vida als barris, els espais d'equipaments, les zones verdes, places i espais lliures, aturar grans actuacions dubtoses, ecologia urbana,
habitatge social, transport públic, metro i bus, ensenyament públic, planificació educativa democràtica i pla de construccions escolars per tot l'ensenyament obligatori, guarderies municipals, instal·lacions esportives, equipaments sanitaris, medicina preventiva i planificació sanitària, centres de salut i planificació familiar als barris, vida cultural i associativa als barris, xarxa d'ateneus o casals de barri, recuperació de les festes tradicionals, equipaments per joves i per la tercera edat, etc. etc. Però el protagonisme del memoràndum era l'exigència d'un ajuntament democràtic i de la participació ciutadana real. És a dir, que per una banda es definia com volíem l'ajuntament, autònom, transparent, descentralitzat, no presidencialista, i per altra banda es reivindicava el moviment associatiu com a eina de participació, les associacions unitàries i pluralistes, obertes a tothom, reivindicatives, democràtiques i independents. Alhora es plantejava la necessitat de que institucionalment fossin reconegudes com a entitats d'interès públic. Finalment es plantejava que a través d'una llei municipal catalana es regulés el dret a la participació, la paraula als plens, comissions i consells municipals, el dret a la informació i a la proposta, l'establiment dels referèndums per qüestions de transcendència, així com la necessitat de l'elecció directa dels regidors de districte. A les eleccions municipals del 79 es van produir grans canvis. Per una banda, l'Ajuntament Democràtic es va dotar d'un programa d'acció inspirat en el moviment ciutadà, generant una política de recuperació de la ciutat, i es van recollir moltes reivindicacions d'espais per verd i equipaments. Per altra banda, l'Ajuntament va fitxar molts líders veïnals que en part van deixar coix al moviment, coincidint amb la nova política de la majoria de partits parlamentaris, el PSUC, PSC, Convergència, etc., de que el més important era enfortir les institucions democràtiques, Generalitat, Ajuntaments, fins i tot teoritzant que l'associacionisme reivindicatiu havia de ser subsidiari. Del tema de la participació ciutadana encara avui hi ha molt que parlar. Doncs a través de la Llei Municipal Catalana i la Carta Municipal, Reglament de Participació, s'han creat un seguit d'organismes de participació regulada que han anat burocratitzant el funcionament social i han anat allunyant el poder de la gent, i això desmobilitza. Crec que cal desenvolupar el dret a la informació i a la consulta, els dos pilars bàsics de la participació. Hi ha bastanta literatura sobre aquesta història del moviment popular als barris i a la ciutat de Barcelona, però us recomano dos llibres. Un d'ells, se n'ha parlat aquest abans, és el text del Marc Andreu, Barris, Veïns i Democràcia, que crec que és una molt bona investigació i relat de la història detallada de la Federació de les Associacions de Veïns a la Transició, i que demostra que a través de la mobilització de la gent es va anar aconseguint coses, transformant la ciutat i afectant el franquisme. El segon text llibre és el número de Quaderns de carrer de maig del 2010, 40 anys d'acció veïnal, 1970-2010, que m'ajuda a poder afirmar que la Barcelona actual seria molt diferent sense les lluites de la Maquinista, la Seda, la Casa Wolferix, les Cotxeres de Sants, l'Espanya Industrial, Castell de l'Oreneta, el Parc de l'Escorxador, el Parc del Carabeta del Coll, el Parc de les Aigües, l'Ateneu Popular de Nou Barris, la cobertura de la Ronda de Dalt, els terrenys de la Pegaso, la Fabra i Coats, el Parc del Clot, la Farinera, etc., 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 fins un centenar llarg de reivindicacions reeixides. Voldria acabar fent esment la gran quantitat de gent que va participar decisivament en la història d'aquest període de la transició. Quantes dones i homes anònims imprescindibles a recordar. La gent dels barris. Sí. Gràcies. Si podeu posar la presentació. Molt bé. Això? Ah, cap allà. Vale, d'acord. Molt bé. Bé, doncs jo crec que les persones que m'han precedit, així com els ponents de la taula anterior, han marcat ja uns eixos, un marc molt interessant en el qual inscriure el que jo us explicaré a continuació, que és quin és el paper que juguen les dones i en concret el paper de les vocalies de dones en aquesta etapa. I em sembla que és un element fonamental perquè
representa una experiència molt particular i específica, la que es dona a Barcelona i al seu cinturó industrial, sobretot, i en altres llocs de l'Estat, òbviament, com a Madrid i altres grans ciutats del País Basc, per exemple. No? Bé, una de les qüestions importants és, malgrat la ideologia de la domesticitat de la que ens va parlar ahir la Marinaix, hi ha un moment en què les dones se senten cridades a sortir al carrer. I és en el moment en què veuen que les condicions de vida de la seva família estan en perill. És a dir, hi ha un moment en què el mandat social de la cura de la família, de vetllar per les condicions de vida, per la qualitat de vida de la família, s'imposa sobre altres condicions. I crec que és important recollir-ho perquè la presència de les dones en lluites populars i en lluites urbanes no comença, òbviament, ni molt menys amb la transició democràtica o la transició, jo diria, pseudodemocràtica, sinó que és molt anterior. No? Aquí tenim la qüestió de les lluites per al preu del pa, per l'abastiment, els aldarulls, els motins en els quals les dones eren presents. I així ho demostra, per exemple, que el 1789 va ser executada la Josepa Vilaret, també coneguda com la Negreta, veïna d'aquests barris en els que estem ara mateix. No? Per una altra banda, també és important que les dones no només van protagonitzar lluites obreres, sinó que les dones també feien expandir aquestes lluites obreres. A mi m'agrada molt la metàfora que fa servir el geògraf Pere López quan diu que els barris són espais de caixes de resistència i caixes de ressonància de les lluites obreres, perquè en aquestes lluites les dones tenen un paper fonamental, no?, en estendre les lluites. Per tant, d'alguna manera crec que val la pena situar, no?, que malgrat tota la invisibilitat que hem tingut les dones tant en el moviment obrer com en el moviment veïnal, la nostra presència ha estat constant amb totes aquestes reivindicacions veïnals i això penso que és dura fins al dia d'avui, on també amb espais com la PA o per exemple amb el tema de la pobresa energètica trobem fonamentalment la presència de dones i moltes associacions veïnals s'estan reconstruint gràcies a dones i a dones grans. No? M'interessava fer una mica de genealogia d'on venen el moviment de les vocalies de dones. Si hem de buscar precedents, crec que és de justícia parlar del Movimiento Democrático de Mujeres, del Moviment Democràtic de Dones, que va impulsar el Partit Comunista a nivell estatal i en el cas de Catalunya el PSUC. I eren dones que plantejaven el tema de la cistella de la compra, la carestia de la vida, i així es van formar algunes vocalies dintre d'associacions veïnals que duien aquest nom, a les vocalies de carestia de la vida, que van tenir en el cas català una implantació molt baixa i que ràpidament després ja es van convertir en vocalies de dones en la major part dels casos. Però eren dones que també utilitzaven el paper, diríem, de les dones tradicionalment reconegut per buscar escletxes d'intervenció política en el moment de la dictadura. Per exemple, havien dut a terme manifestos, cartes contra penes de mort en el judici de Burgos, etc., emparant-se amb el seu paper de mares. És a dir, dient nosaltres, en tant que mares, ens solidaritzem amb les mares que de les persones condemnades i, per tant, demanem l'indult, etc. No? Un paper que és interessant i que les dones també fan servir, i un exemple paradigmàtic sempre és el de les mares de la Plaça de Mayo a Argentina, no? D'aquest paper.
Bé, aquest és una mica el context en el qual es dona aquest moviment de les vocalies de dones. És un moviment, deia abans, molt particular i jo crec que mereix un anàlisi molt més detingut que el que ens permetran aquests 10 minuts. No? Però, per una banda, és un moviment que es situa en la cruïlla, no? En una espècie de frontissa entre dos grans moviments de la transició, que són el moviment veïnal i el moviment feminista. Tenen la clarividència, jo crec que probablement molt intuïtiva en aquell moment, de treballar des de les associacions veïnals, també perquè, com es deia abans, les associacions veïnals eren el punt de referència de tot allò que es movia a nivell de proximitat, a nivell del barri, per una banda, i les associacions veïnals se'ls ha de reconèixer que van ser capaces d'entomar la presència d'un grup, d'una vocalia formada exclusivament per dones, el que en aquell moment era important i era un element particular. No? Probablement en aquesta tolerància, diríem, va ser un element important el paper que tenien aquestes dones ja a les associacions veïnals. És veritat que poques dones eren presidentes d'associacions veïnals, però ho eren, cosa que no passava amb altres entitats de l'època. Així podem recordar, recordàvem ahir a la nit l'Àngel Ribas, la Custòdia Moreno, la Pura Velarde i moltes altres dones que van ser presidentes de les seves associacions. I destaco, fins i tot la FAP va tenir tempranament dones com a presidentes en un moment en què altres entitats de ciutat no les hi tenien. No? I per tant, això és important a destacar. No obstant, sí que és veritat que es van produir moments de tensió importants respecte de les associacions veïnals, per una banda, però també respecte del moviment feminista. El moviment feminista va acceptar molt tardíament i amb molta reticència les vocalies de dones, perquè les vocalies de dones eren portadores d'allò que el Manel Castells denominava un feminisme pràctic. Demanaven escoles bressol, demanaven centres d'atenció primària, diríem ara, centres sanitaris, lluitaven pels semàfors, lluitaven pels mercats, és a dir, lluitaven per allò que des d'un moviment feminista o un sector de classe mitjana del moviment feminista eren considerades com a reivindicacions que eren reformistes, però que eren essencials per a les dones dels barris. Penseu en les dones de Singuerlín, que no tenien transport, que no tenien mercat, que cada vegada que s'havien de desplaçar a través de camins entre vinyes, que no tenien enllumenat i que per elles la qualsevol possibilitat de trobar feina, de sortir de casa, passava per aquestes reivindicacions essencials. La reivindicació de les escoles bressol era una reivindicació que el feminisme de classe mitjana podia recórrer al mercat privat, però que en els barris populars això no era possible. Per tant, estan al mig, però estan en conflicte amb els dos moviments en molts moments, i en aquí jo crec que en relació al moviment veïnal també és important recordar el que diu la Pamela Radcliffe, que ha estudiat fonamentalment el cas de Madrid i que explica que quan les dones estan en un espai comú i assumeixen reivindicacions tingudes com a universals per tot el moviment, desapareixen, s'invisibilitzen, però quan apareixen com a amb les seves reivindicacions pròpies com a dones, fent el parèntesi d'interrogar-nos si
el tema de l'anticoncepció, del divorci o de l'escola bressol era pròpia només de les dones, doncs aleshores passen a ser considerades reivindicacions sectorials. I en aquest cas, per exemple, el moviment veïnal fins fa molt poc temps, quan parlava de sectors, parlava de la gent gran, dels joves, de les dones, el que té és divertit pensant que les dones són més del 50% de la població i, per tant, el sector en el moviment veïnal, en tot cas, haurien de ser els homes. Oi? Bé, aquí tenim algunes de les mostres d'aquest protagonisme que tenien les dones. Es va dir ahir, en algun moment vam dir, jo crec, a la nit, perquè les mobilitzacions es feien en horaris que els homes estaven treballant. Les dones no estaven al mateix nivell a la mobilització que al nivell de la presa de decisions. Jo crec que hi ha anàlisis que permeten aprofundir més en per què eren les dones les que estaven en primera línia, tenen que veure amb criteris de repressió, etc, etc, i amb una valoració de que el lideratge sindical era superior al del moviment popular, que es denominava així el moviment veïnal. Però en tot cas hi ha testimonis d'activistes de l'època que expliquen que en el moment del tall del semàfor estaven les dones, però que a les 8 del vespre, quan els homes sortien de la fàbrica, les dones estaven donant el sopar als infants i eren els homes els que a l'assemblea decidien quines accions es farien a l'endemà. Altres lluites del moment. Aquí teniu el tema de quina va ser l'agenda política del feminisme de la transició, una agenda que va sorgir de les Jornades Catalanes de la Dona, però on és important destacar que sense el treball previ que als anys 74-75, abans de les jornades, ja s'estava desenvolupant en els barris, hagués estat impossible l'afluència de més de 3.000 dones a les Jornades Catalanes de la Dona. I va ser en els barris on es va estar fent aquesta tasca, i així van aparèixer, no només amb l'organització de les jornades i amb l'assistència, sinó presentant ponència pròpia a les jornades, diverses vocalies de dones. Una anècdota, al Baix Llobregat, per exemple, es va fer una assemblea de 200 dones per preparar les jornades. Per tant, hi havia un moviment previ a les Jornades Catalanes de la Dona, però van ser les vocalies les que van ser capaces, un fet que jo crec que no té precedents a la resta d'Europa, de portar l'agenda del feminisme a cadascun dels barris de la ciutat. Abans ens deia el Marc Andreu, fem el càlcul dels activistes de cada que es reunien setmanalment, fem doncs també el càlcul de quantes activistes hi havia a cada vocalia i que aquestes activistes després estaven a tots els barris de la ciutat, però també a tot el cinturó industrial i als barris de les principals poblacions del cinturó industrial. I per tant, jo crec que aquí hi ha un element que encara hem de seguir reivindicant, i és quan parlem de desobediència civil, que és un tema que tornem a tenir molt de moda actualment, parlem molt de la lluita de la insubmissió, però ens oblidem d'una fita, diríem, de les vocalies de dones, quan cada setmana donaven informació a les seves vocalies a dones que havien de marxar a avortar fora, o quan en les jornades feministes fan dos avortaments directe, diríem, com a element de confrontació l'any 85 davant de la llei parcial que s'havia aprovat. Per tant, entenc que hi ha una... Tenim un element que em sembla que és clau a treballar, a seguir analitzant, a seguir aprofundint amb aquest paper que jo crec que va ser fonamental i, per una altra banda, que va aportar, i una cosa que encara tenim pendent de fer, és saber, ahir parlava la Marina Aix de les performances del moviment feminista, jo crec que
el moviment veïnal va adquirir moltes d'aquestes formes de lluita pròpies del moviment feminista, però al revés també. El moviment feminista es va nodrir, per exemple, quan va començar amb les autoinculpacions, recollir signatures, etc., talls de tràfic, segrest d'autobusos, etc., d'un seguit de pràctiques que venien del moviment veïnal prèviament, no? Molt bé, gràcies. Espera que te'l carreguin, a veure. Espera't. Sí, a veure si te'l carrega. Ara. És això. Començo amb unes preguntes. Després ja parlaré de les lluites també i dels moviments veïnals. En primer lloc, ho llegiu ja directament, no cal, perquè acabo que des d'aquí no ho puc llegir. Penso que està prou clar això, no? Sí, sí. Està construïm les ciutats quan, com són els nostres espais urbans integradors, són segregadors? Són divergents? Són conflictius? Construïm les ciutats que necessitem o ciutats per especular? Una altra pregunta. Totes les ciutats creen espais ben diferenciats. Cadascú li diu com li donen la gana aquests espais, no? Uns són suburbis, altres són ravals, altres són banlieues, altres són faveles, altres li diuen slums, assentamientos, és igual. En el fons, tot ve a ser el mateix. I la tercera, la mina no és una anècdota. Gairebé sempre que han parlat de la mina, clar, això, Barcelona, la mina, és que la mina és una coseta que queda allà al costat, com una, sempre surt alguna cosa espatllada. No, no, aquí al darrere de la història de la mina, jo fa ja més de 44 anys que he vist per allà, puc afirmar i afirmo amb molt de dolor al cor tota una lluita i un patiment programat, perquè ha convingut a certs poders generar llocs on acumular gent amb problemes per no tenir-los gaire a prop. Bé, i això és el plano que va fer doncs, el Patronat Municipal de l'Habitatge, que l'explicaré posteriorment. És que tinc por que se m'escapin les 10 minuts. Aquí tenim que la mina, com a mina, no existeix. No existeix un barri de la mina. La mina ja del naixement, des que el crea el senyor Porcioles, aquest senyor que l'any 1959 va ser elegit alcalde de Barcelona, tot i que era un dels dirigents de la falange espanyola tradicionalista i de les Jons, no? Doncs va decidir una cosa molt important, és obrir Barcelona al mar. Barcelona, la ciutat de la Barracòpolis, no hi havia manera de que s'arribessin a les platges, estava tot ben tancat i ben tancat. Per tant, ell fa un pas endavant. Ara va fer molts passos diferents, eh? I el pas de la mina va ser nefast en aquell moment i continua sent nefast ara en molts moments, que això en parlaré després. Bé, es va denunciar en alguns moments des de certs sectors que aquí Porcioles no jugava net i que feia passar, bueno, pues, animal per bèstia grossa, no sé com dir-ho això. No? De fet, hi ha una resposta que jo l'arxiu històric la tinc recollida i més documents sobre això, llegiré una frase només. La resposta que van fer l'equip tècnic de Porcioles quan es protestava, jo en aquell moment ja tocava el cap de la bota, ja anava una mica per allà, diu, les persones que aniran a la mina, no us preocupeu, perquè són la població menys integrada i socialment menys estructurada, que com a màxim tenen consciència de les seves necessitats materials, físiques o alimentàries. És a dir, menjar i la més els importava un poc, molt poc. Per tant, no patiu, perquè és aquesta mena de púrria la que posarem allà, no? Bueno, on està? Pues, Joan Maria, mira la pantalla. Ah, sí, exacte, el veig allà, si no acabarem tortícolis jo. No, ara ho hem arreglat. És no, que... no ho he arreglat, he posat la mina nova i volia posar la mina vella, per dir que hi ha dos mines. La mina vella, si us fixeu aquí, són casetes de 5 alçades, 5 altures,
la porta té, cada nivell té només dos habitatges, per tant, cada porta d'entrada són 10 famílies, i normalment famílies absolutament seleccionades. Tu aquí, i és el primer que es construeix. De tal manera que es crea la primera associació de veïns de la mina, tots fatxes. Tots elegits, amics personals, o perquè potser no tenien prou recursos econòmics i tal, però, o vivien en alguna barraca, però va a la mina vella, tot això. Però bé, hi ha una altra mina, que és la mina aquesta, bueno, enorme, immensa. Per exemple, a l'escala on jo visc, actualment només a l'escala, pel forat de sortida del carrer, sortim 40 famílies, nombroses. Però quan jo vaig arribar allà, no hi havia tota la sortida, s'ha reformat tot això. Per la meva escala, o per baixar per l'escala, i uns ascensors que pràcticament no funcionaven mai, doncs baixaven 40 i 40, 80 famílies, i moltes d'elles nombroses. Jo us asseguro que les bufetades venien tots els dies. Era una construcció, senzillament, del que nosaltres sempre hem dit, la mina nova és una mina de barraquisme vertical. Aquest senyor va eliminar moltíssim barraquisme, molt bé, però va crear uns barraquismes que encara els continuem patint, els que vivim, bueno, els espais, algun dels espais que ell va crear, no ho va crear tot ell, oi? Bé, la mina nova, amb aquests blocs enormes, la mina vella, perdó, va ser seleccionada fulano de tal aquí, fulano de tal aquí, tots amb adreça ja perquè estiguessin junts ja, gent que ja es coneixia. La mina nova va ser totalment per sorteig. Anaves allà amb una bossa, traies un paperet i m'ha tocat Marte 36, sèptimo o quarta, i allí no sabies que et trobaries els veïns, i les trobades aquestes van ser realment tràgiques. És a dir, la mina va començar a néixer o a viure com un barri absolutament trencat. Però malgrat tot, es va fer, ja que heu parlat d'associacions de veïns, vam fer una cosa realment extraordinària. I sobretot a partir del contacte que vam tenir. Algunes vegades venia a dinar a casa meva també el Huertas Claveria i en parlàvem tot sovint. I ell fa un article que és, per nosaltres és una preciositat, quan diu la mina aún no acabada ja està abandonada. Aquell article va ser impactant. Perquè què vam fer? Vam crear una associació de veïns de segona categoria de la mina nova que vam acabar arraconant l'associació de veïns que havia creat els propis, bueno, del règim franquista. No? I aquesta associació de veïns, doncs, van fer coses francament interessants. Aquí teniu fotos de com es construïen aquesta mena de cementiris tremendos. Doncs, mina nova. I aquí tenim la visió global. Fixeu-vos un detall, com les casetes aquestes petites d'aquí, aquestes d'aquí del mig, resulta que totes el carrer dona a Barcelona, perquè el barri d'aquí del costat és el barri del Besòs, de Barcelona. Per tant, tots aquests tenen sortida a Barcelona. En canvi, al darrere tenim aquell monstre enorme de 12 alçades i després un camp de futbol al costat, al darrere estan les escoles, on jo vaig ser el primer director d'una d'elles, i després aquestes botifarres immenses, com que semblen un cementiri, tot això. Això és la mina nova, la mina vella. La mina vella oberta a Barcelona i l'altra totalment emmurallada perquè no es puguin comunicar els dos barris. I així va ser la cosa, va ser així de dramàtica. Aviam, moviments. Quan trenquem amb l'altra associació de veïns, el moviment que era allò un caos. Aquells anys van ser caòtics i difícils, però vam començar un moviment veïnal molt reivindicatiu. I per tant, una mina no acabada, vam començar a fer un llistat de coses que necessitàvem i a exigir-les i anar a protestar. No ens vam fer gaire cas, però déu-n'hi-do el soroll que vam fer. I aquí teniu la primera vaga general, l'any 80, que fixeu-vos la quantitat de crios que hi ha pel mig, crios i dones, però és que fins als bars van tancar. I les dues panaderies que teníem al barri van tancar i només obrien de 8 a 9 al matí i de 8 a 9 al vespre. Va ser un barri absolutament aturat,
Per mi aquesta associació de veïns, aquesta experiència de treball en equip des de la pròpia escola com a moviment educatiu i des de la pròpia societat com a moviment reivindicatiu, aquesta unitat jo no l'he vista enlloc més. Segur que existeix a molts altres llocs i ho heu fet, tothom ho ha fet tot el bé que ha pogut, però aquesta experiència t'enganxa. I això fa que després de jubilar-me, doncs jo encara continuo i mentre la corda m'aguanti, doncs no penso marxar del barri. I més manifestacions. Ahir vam tenir una sèrie de problemes serioses amb la Mercè Sala, gran persona. Jo no sóc ningú per inspirar ningú, però fixeu-vos en una pancarta que posa aquí, Mercè Sala, la mina no te traga, perquè és que realment anàvem a parlar amb ella i no ens tragava. I nosaltres amb ella tampoc. I llavors tot el tema del racisme, vivenda, ocupació, perquè deia, no, esto la culpa la tienen los gitanos, que hay muchos gitanos. No, que gitanos, ni gitanos ni paios. El tema és que ens heu construït un monstre per viure. I aquesta continua sent... Ah, i passem ja, passo més endavant. Tenem aquí, estem als anys 80. Als anys 80 passa una cosa molt greu, molt greu. Són les dues crisis econòmiques de després de la mort d'en Franco i la crisi econòmica de principi dels anys 80. Clar, un barri molt precari, amb una situació com la teníem nosaltres allà, i que a sobre augmenta l'atur d'una manera brutal, doncs què fan els nanos, molts nanos que teníem a classe? No volen ser com els seus pares. Volen un altre model de vida. I això era com molt interessant, i més si ho mires ara en perspectiva, perquè el que podia ser molt reivindicatiu i molt interessant va ser utilitzat per construir un tipus de nanos que es guanyessin la vida gràcies al de la Loma, el que feia les pel·lícules aquelles de los perros callejeros, les perres callejeres, que al final vam aconseguir els propis veïns que les pel·lícules que filmaven allà al barri de la mina se n'anés a filmar-les a un altre barri. Per tant, tot i ser perros i perres callejeres de la mina, van començar allà el Toret, el Vaquill, el Pote, tots aquests que es van fer famosos, es van fer rics i tots els nanos volien tenir recursos. I per tant, això es van emportar una quantitat de gent gran, de gent jove, molta gent, però juntament va aparèixer un tema espantós, els anys 83. És el tema de la droga. Però de la droga com a manera de controlar la pròpia societat. No com a una mena de vici. Sí, també, però no. És diferent. De tal manera que, parlant de l'atur i la facilitat que arribava la droga a la mina, resulta que bueno, en pocs anys jo tinc com una vintena d'alumnes meus o que han mort, a més tots compartint xeringa, vull dir que si no es morien de sobredosis, morien de sida o es morien de qualsevol altra cosa. A mi em va fer patir molt això, perquè eren nanos que podien ser molt cabres boges, però jo me'ls estimava. Eren nanos que tenien bona relació i se'ns morien com a xinxes. I ahir no es feia res. I no es feia res perquè, i us llegiré precisament, perquè algú deia, no, esto es una excepció, claro, los gitanos lo traen, los no sé cuántos lo traen, sempre tira la culpa fora. L'any 1984, el diari El País, que llavors era bastant més progressista que ara, va publicar un estudi en el que parlava que a les zones mineres d'Astúries, i la conclusió era que un 30% de joves eren consumidors de drogues. Això mateix passava a d'altres zones industrials, com el País Basc. La crisi econòmica industrial va ser molt forta, que fins i tot la ETA, va ser la que va fer la guerra contra la màfia de la droga i els seus mercats davant de la passivitat de l'Estat. La deixadesa de les institucions polítiques i la inacció policial va ser escandalosa. Era de jutjat de guàrdia. I quan a l'escola volíem fer alguna cosa així implicant-nos i tal, venia l'inspector i ens amenaçava amb dimitir. I al final em van dimitir a mi i igual em vaig quedar allà com a escola com a mestre de suport, el qual em permetia passar per totes les classes. Per tant, encara vaig sortir guanyant, cobrant menys perquè ja no era director, esclar, però vaig sortir guanyant respecte als contactes. No?
Al contrari, no programaven la prevenció ni el tractament del problema. Al contrari, miraven tots en una altra direcció, ja que les drogues debilitaven les revoltes socials de l'època, cosa que els hi anava força bé als polítics, també a alguns policies i als que feien i fan grans negocis amb les drogues. Aquesta experiència la vam tenir claríssima, evident, i déu-n'hi-do el que continuem encara tenint. Bueno, aviam si acabo, perquè penso que em queden dos minuts. Sí, ha d'acabar, Aviam, diria que bueno, no, passo del tema Regesa, que és ja quan Barcelona ja no sap què fer amb el barri de la Mina i li regala a l'Ajuntament de Sant Adrià, i si salíamos de Villamala acabamos en Villapeor. La funció social del món de les drogues a les societats actuals. Ja no us parlaré d'aquella situació, sinó quina funció social tan important està tenint les drogues. Penseu, per exemple, que alguns estudis que s'han fet durant aquests 15-18 anys d'allò, doncs Barcelona és la ciutat d'Europa que consumeix més cocaïna. Abans d'ahir vaig llegir al diari que ja no era la primera, que n'hi havia una segona que l'havia passat al davant. Bueno, la xuleta que tinc aquí encara posa, no he agafat-la del diari. Però Barcelona és la vuitena en consum d'èxtasis. És la tretzena en consum de metamfetamina. És la trentena en consum d'amfetamina, etc. Vull dir, Barcelona és una de les ciutats, com dintre de les grans ciutats europees, on la droga corre molt. Jo no m'hi ficaré amb això perquè la droga és també un dels tres elements importants que consolida també unes estructures socials, inclús en alguns moments, inclús equilibris socials. I això algú dirà, estàs boig? Pues al millor sí. Penseu que hi han, per mi, tres elements fonamentals que són, primer, que dictaminen la nostra vida actual. És la publicitat descarada per consumir que ens fa creure que tenir és més important que ser. Això està a l'ordre del dia i no ho denuncia ningú. O sí, alguns, vaja, però poc. Segon element que determina també molts comportaments socials, la mentida seductora que ens fa creure que la manipulació social no és dictadura, sinó democràcia constitucional. I la tercera, el tercer element que determina més espais, penseu que, aviam, a la Mina corre molta droga, però molt cutre. Aneu a Pedralbes. Anem a la zona rica de Barcelona. Aquests no són drogadictes, però són uns grans consumidors de droga. El drogadicte és aquell penjat que sempre té el mono i acaba col·locant-se i acaba sent un desgraciat. Però el consum més fort de Barcelona és diagonal cap amunt, no diagonal cap avall. Per tant, les drogues de tota mena són un dels grans negocis mundials que diuen que justifiquen molt l'economia mundial, que tenen la funció social de generar esclaus, especialment entre els que no tenen diners i són uns drogaaddictes. Addictes de tal manera que els agafa un mono tremendo que fan patir i que llavors es punxen qualsevol cosa. I de fet, a la mina tenim un mercat d'aquest molt cutre, per desgràcia. Molt cutre. Però en aquest moment la mina és l'habitació, tenim la sala de benefunció més potent de tota Europa. És extraordinari el bé que es treballa i la dignitat amb la que es treballa amb la gent amb drogues, però a la mina és una cosa aïllada perquè és l'habitació dels mals endreços de dues ciutats, de Barcelona i de Sant Adrià. Moltes gràcies. Gràcies. Agrair a tothom. En tot cas, deixarem uns minuts si hi ha alguna pregunta que es vulgui fer. Preguntes breus i respostes breus també, a ser possible. Em permets una coseta, un detall? Sí, com no. Acabo de pagar el d'això. Mireu allà la mina. Això ens ho van treure després, posteriorment, el pla de transformació de la mina, del consorci. Però això va durar molts anys, eh? Molts anys. I fixeu-vos que és...
És d'alguna manera... És com ho valoràvem nosaltres, això? Aviam si em surt del PP. És com la pietat de Miquel Àngel, quan a Crist el baixen de la creu i la Maria l'agafa i al costat està Joan. Doncs aquí tenim una gitana, un gitano i un cosí del mort. I això va estar quasi 20 anys respectat per tot el barri. Dient això, dient el paro i la droga mata a nuestros hijos, no sé si ho llegeixo bé. Sí, ja ho llegeixo. Vinga, gràcies per donar-me aquesta oportunitat d'explicar aquest quadre. Bé, doncs en tot cas, si us sembla bé, perquè a les 4 hem de continuar aquí, tenim cultura i contracultura, donar les gràcies a vosaltres i demanar segurament a l'Ajuntament de Barcelona, després de la ponència i de la taula rodona d'aquí, que l'any 2022, que seran els 50 anys del naixement doncs, de la FAP, que es pugui fer una grandíssima exposició sobre el moviment veïnal, no tan sols per nosaltres, sinó també per portar a totes les ciutats metropolitanes d'Espanya i d'Europa. Aquest és un element que nosaltres podem exportar, altres no, però aquest sí que el podem exportar. Vinga, bon profit. Gràcies.